Un error, consellera, amb tots Ui, aquests anys. un error, A un on te'n error. vas? Pues errors varios, no sé, no, la veritat és que, a veure, mira, un error, jo crec que, no sé si dir-li error, en tot cas, Trobar un crec que error. hagués hagut de començar més tard en l'àmbit de la gestió, estar realment més preparada. Bé, més tard o mai, doctora Pané? Més preparada també, sí. Més preparada també. Ens hagués anat millor a tots i a totes. Sí, sí. Però bé, com veiem que li costa una mica això de trobar errors, que li està costant una mica, nosaltres l'ajudarem. Comencem. Bé, potser el primer error va ser materialitzar, executar un ERO, un expedient de regulació d'ocupació a l'Hospital del Mar, tot just un mes després de ser nomenada com gerent de l'hospital. Diem que potser això va ser un error. El fet de donar un munt de contractes a dit i que hi haguessin un munt de càrrecs o d'incompatibilitats de càrrecs, com va detectar el Tribunal de Comptes, potser també va ser un error, Olga? O, si no, també podríem dir que va ser un error el teu salari, que potser era una mica irregular degut al seu elevat volum. També van ser errors aquell funest intent d'intentar canviar els estatuts per permetre que entrés més capital privat al consorci. Error també el no pagar 22.200 hores a les teves treballadores en l'exercici 2023 o les més de 13 sancions que vas rebre d'inspecció de treball per incompliments de normativa bàsica, sobretot de descansos i de jornades. Tot això també deuen ser petits errors sense importància.